Molt bona tarda. Sant Feliu de Guíxols ja està de festa major. De fet, aquest cap de setmana ja han començat les activitats, algunes d'elles molt sonades, com la cursa de les pasteres, però també hi ha hagut molta música, molt d'esport i moltes propostes familiars. Avui, però, arrenca aquesta festa major de manera oficial amb el pregó, que enguany va a càrrec del Club de Rem Llop de Mar. Nosaltres, com no podria ser d'una altra manera, doncs estarem aquí des d'ara i fins a 8:45 per explicar-vos en tots detalls aquesta festa major. De fet, els carrers ganxons ja bullen de gent, de disbauxa, i és que ja a les 6 de la tarda que ha començat aquesta passada de gegants i castellers, volem dir també que grossos, volíem dir, a càrrec de la colla gegantera ganxona, doncs com deien que estan passant per aquí, pels carrers ganxons. Nosaltres, però, primer de tot farem una radiografia, farem un tastet del que podem trobar en aquesta festa major, però també durant tot l'estiu aquí a la ciutat de Sant Feliu de Guíxols. I primer, doncs, com no podia ser d'una altra manera, ho farem amb la regidora d'Esdeveniments de Ciutat, Mireia Borrego. Benvinguda. Bona tarda. Com deia, ja ha començat aquesta festa major, aquestes activitats prèvies, podem dir, aquest cap de setmana. Per tant, com ha anat aquest inici? Doncs divendres vam engegar la festa major amb una cursa, amb una caminada familiar, la Cuca de Llum, que és la caminada dels més petits. Va ser una cuca superdivertida, vaig participar amb la meva filla i m'ho vaig passar d'allò més bé, és el primer any, i la veritat és que va ser molt i molt divertit i va tenir molt d'èxit, van esgotar a les inscripcions, i llavors una mica més tard va haver-hi la caminada nocturna. També és superdivertida, amb frontals, és una activitat molt xula per engegar aquests dies de festa, no? M'imagino, com deies, aquest cada setmana hi ha hagut moltes activitats, però també hi ha moltes novetats. Què és el que no ens podem perdre durant aquests dies? Que no us podeu perdre és una activitat que hi ha demà. Demà al matí a les 11 al camp de futbol de Mascanada hi ha una cursa d'inflables, d'obstacles. És una cursa on poden participar des de petits fins a grans, serà molt divertida i és quasi bé 1 quilòmetre de tot d'obstacles, que heu de descobrir perquè la veritat és que estarà molt bé. És una novetat. A vostè t'hi trobarem aquí o quines són les activitats que li agraden? On t'hi trobarem? On la trobarem? Home, jo tinc ganes de participar una mica totes, Però una de les meves preferides és la del dia 3, que és el correfoc. M'encanta veure'ls, m'encanta veure... Jo me'l miro sempre una mica de lluny, però m'agrada veure com salta la gent sota el foc, es posen el barret de palla, els mocadors, i és una activitat molt divertida que no ens podem perdre a la ciutat. Una activitat que podríem dir tradicional, com també a les activitats de la colla gegantera, no? Poder la cursa i de pasteres, que també podem dir que és tota una tradició. La cursa de pasteres d'ahir va ser una activitat increïble, va tenir un èxit també rotund, 40 pasteres, que ens ho van fer passar d'allò més bé, i ells també s'ho van passar pipa, van sortir des de la platja de Palm Beach i van arribar a la platja petita i va ser molt i molt divertit. Parlava dels focs artificials, per tant, és una de les activitats on aquí sí que ha d'haver molta seguretat. Per tant, aquests dies m'imagino que hi ha molta responsabilitat des de l'Ajuntament, molta seguretat, també tema d'aparcaments, m'imagino que s'ha hagut també d'habilitar zones específiques. Com s'ha organitzat tot això? La nostra recomanació és que s'aparqui a la perifèria de Sant Feliu. Hi ha molts de pàrquings habilitats, tant a l'entrada de la carretera de Palamós com a l'entrada de la carretera de Girona. Hi ha senyalitzades tots els pàrquings que hi ha, i llavors tindrem evidentment policia, tindrem els de protecció civil i a més tenim el punt lila. El punt lila és un punt que hi haurà situat a la zona del ball, a la zona de les barraques, i és allà on qualsevol problemàtica, qualsevol coseta, un es pot adreçar i solventar. De seguida en parlarem del punt lila, més endavant també, que també hem parlat amb en Quim Díaz, tècnic en aquest sentit d'aquest punt lila. Volia parlar també del pregó, que com comentava va a càrrec del Club de Rem Llop de Mar. Com és que aquest any us heu decantat per aquesta entitat? Vam triar el Club de Rem Llop de Mar perquè s'han estrenat fa poc, tenen just 3 anys de vida, diguéssim, i estan a tope. Estan començant a fer moltes sortides, tenen un llaüt preciós
que m'han xivat que potser el veurem d'aquí una estona i ells estan molt il·lusionats i que els vingueu a veure perquè serà molt xulo. I de fet, una de les novetats en el pregó és que tindrem una persona amb llenguatge de signes, no? Sí, ens van oferir aquesta novetat i ho vam trobar un fet molt especial i que ens va semblar molt interessant. Parlàvem del Club de Rem, que enguany és el pregoner. Entenc que una festa major com aquesta, les entitats hi tenen un pes molt important aquí a Sant Feliu de Guíxols. Sí, amb les activitats col·laboren... Ui, amb bombolles aquí. Col·laboren amb... Ambient de festa major, el podeu veure en directe. Les entitats col·laboren moltíssim, organitzen moltes... des del percobar, tallers d'instruments, ells munten les barraques a la zona del ball, fan venda de producte i així, sempre estan col·laborant amb la ciutat i això es nota i tenim una xarxa d'entitats molt activa i res, estem molt contents, sí. Doncs, si li sembla, la programació, ha parlat una miqueta d'aquesta programació que és molt àmplia, de gustos per tothom, per un públic molt divers, però abans de presentar aquesta programació, normalment es presenta el cartell. Aquest any, si no m'equivoco, va a càrrec del guixolenc Jordi Casanovas, que és una obra que es diu Explosió de colors, i nosaltres, les nostres companyes, hem pogut parlar amb l'autor i ens ha explicat una miqueta en què consisteix aquesta obra que podeu veure en el cartell de la Festa Major d'enguany. Doncs ara mateix estem aquí amb Jordi Casanovas, el guanyador del concurs de cartells de Festa Major d'aquest 2023 a Sant Feliu de Guíxols. Bona tarda, Jordi. D'entrada, felicitar-lo per aquest guardó. El passat 29 de juny es va saber que vostè era el guanyador amb la seva obra titulada Explosió en colors. Expliqui'ns una mica d'on va sorgir aquesta inspiració. Bé, la imatge és molt senzilla i molt neta, com tots els que vau pogut veure el cartell us en haureu adonat, i la idea és aquí on estem, la imatge icònica del port de Sant Feliu, amb tota la seva badia, que és bàsicament on es concentren tots els actes de la Festa Major, i el Dia dels Focs, que és un dels plats forts de la programació de la Festa Major, i el que volia representar d'una manera molt simple i senzilla és amb els colors i amb aquest esclat que es veu a la imatge, doncs tot el que representa la disbauxa de la Festa Major amb tot el seu acoloriment de dia i de nit. Suposo que a vegades les coses senzilles també serveixen per representar tot un municipi. I com va rebre vostè el guardó? Bé, va ser una sorpresa. Jo m'havia presentat alguna altra vegada i no havia sigut el guanyador, havia presentat alguna altra proposta, i aquest any vaig decidir fer una cosa molt i molt senzilla, sense cap ànim de guanyar, ni molt menys, i amb tot el respecte per tots els altres participants, perquè sé tot el que representa d'esforç i d'estar-te la creativitat aquesta que comporta i tot aquest esforç, doncs mira, molta alegria que hagués sigut la meva proposta la triada. Ha explicat que ja s'havia presentat anteriorment, llavors ara, un cop ha guanyat aquest any, tindria pensat tornar-se a presentar l'any vinent? Ara mateix no ho tinc al cap, perquè, no sé, ara ja és una cosa que ja està feta, ja han triat la meva proposta a la Festa Major, ara l'any que ve deixarem que alguna altra de les propostes que es puguin presentar, però ara mateix no tinc previst presentar-me. Bé, suposo que durant un any també podria canviar d'opinió. Sí, no, i tant. De vegades te ve l'inspiració i dius, ostres, això encaixaria amb la Festa Major de l'any que ve. Efectivament. I aproximadament quantes persones s'hi presenten? Pel que m'han dit, aquest any hi havia 20 propostes diferents. Jo entenc que de 20 artistes diferents. I clar, t'omple de joia que la teva sigui una triada entre les 20 que hi ha. Bé, és cert que té molt de mèrit. Llavors, ara ja, per acabar, li voldríem preguntar, ara que és Festa Major, el seu cartell és el guanyador, suposo que l'espera amb moltes ganes, a veure què tindria pensat, a quines activitats tindria pensat participar. Bé, amb la família volem baixar algun dia d'algun ball que hi hagi, evidentment el Dia dels Focs, i, no sé, potser el dia de diversiones o un altre dia.
Doncs perfecte, moltes gràcies, Jordi. Esperem que gaudeixi molt d'aquesta festa major i a veure si s'ho repensa i l'any que ve encara torna a presentar el seu cartell. Perfecte, moltes gràcies. Un cartell que l'anomenen aquesta explosió de colors. I ara volem parlar una miqueta més de la programació d'activitats, perquè hem dit que hi ha molta música i, de fet, aquesta nit ja comença, hi haurà molta marxa aquí a Sant Feliu de Guíxols. Hi haurà una programació molt especial de concerts tots els dies, amb disjòqueis inclosos, que podeu veure a la web, a guíxols.cat, però avui no us podeu perdre la primera Diversiones al Passeig del Mar, que serà una festassa. Doncs no sé si vol afegir alguna activitat més d'aquestes a la nit. M'imagino que hi ha Diversiones, els altres dies també hi haurà moltes més. De fet, més tard també parlarem també del Portaferrada, que també hi ha algun concert que també coincideix especial. Serà molt variat, hi ha música des de per més petits, joves, algun concert de tarda inclús, demà amb els mongrins, i res, que disfruteu tots molt d'aquesta festa major i ens veiem al passeig. Doncs, de fet, durant l'horari de barraques és quan hi haurà obert el punt lila, el punt d'informació i atenció a les violències masclistes, i com dèiem, hem pogut parlar amb el tècnic de joventut i punt lila, en Quim Díaz. És un espai de seguretat per a la prevenció de l'assetjament, l'abús i les agressions sexuals i masclistes als espais públics, així com d'assessorament i actuació en cas que se'n produeixi alguna. I aquests dies, durant la Festa Major de Sant Feliu de Guíxols, en podem trobar un. Tindrem el servei del Punt Lila, aquí a la zona de les barraques de l'escenari del passeig. El Punt Lila estarà obert totes les nits, des de les 11 del vespre a les 4, 2:45 de la matinada, fins que acabin els concerts, per garantir que tinguem una festa lliure d'agressions sexistes i que tots podem gaudir d'una festa major amb llibertat i, sobretot, amb molta seguretat. De fet, està comprovat que la gent acudeix a aquest punt i l'utilitza. L'ideal seria, però, que arribi un dia en què ja no es necessiti cap punt lila enlloc i que les violències sexuals, que són el resultat d'una societat patriarcal, s'extingeixin del tot. L'any passat el Punt Lila va donar molt bon servei, va haver-hi diferents casos que es van poder atendre. Hi ha un equip de psicòlogues preparat per qualsevol cosa que pugui passar i la gent ha de saber que aquí té un punt que per qualsevol cosa que puguin veure o patir en primera persona de qualsevol tipus de qualsevol tipus d'agressió sexista, que sàpiguen que poden venir fins aquí, fins al Punt Jove. Ja dic, tant si és una persona que l'està patint en primera persona, com si és algú que veu algun comportament d'aquest tipus, pot venir aquí l'atendrem i l'assessorarem sobre què és el que podem fer i entomarem el cas i farem tot el necessari, com dic, perquè tothom pugui gaudir de la festa el millor possible. Per altra banda, des de l'àrea de joventut, també recorda que aquest any encara queda el divertit concurs de menjar síndries i un entretingut escape room al carrer. Des de l'àrea de joventut d'aquí de l'Ajuntament, aquest any per Festa Major hem preparat diverses activitats. Ara ja ens en queden dues, algunes ja les hem realitzat, i el que queda és el concurs de menjar síndries, que cada any és divertidíssim. Les inscripcions són completament gratuïtes, simplement s'ha de venir una hora abans del concurs per poder-vos inscriure, i res, diversió assegurada, i les síndries aquest any, que van cares, a més, hi haurà síndries per tothom, també. Tothom que es vulgui acostar a veure el concurs també serà molt divertit. I llavors ens queda per al dia 3, per primera vegada, un escape room al carrer. Un escape room que participaran per equips i tenen una missió especial. Muntarem un coet aquí al mig del passeig i els diferents grups han d'aconseguir desactivar el llançament d'aquest coet. Un joc divertidíssim, un escape room que s'ho passarà tothom superbé. Aquests dies la ciutat es vesteix de gala amb activitats per a tots els gustos i unes d'elles, com no podien ser d'una altra manera, algunes de les propostes són culturals. Per això comptem aquí amb l'Alexis Cubó, regidor de Cultura, i la Montse Berniol, cap de l'àrea de Cultura. Benvinguts. Molt ben trobats, gràcies. Sant Feliu de Guíxols aposta per una ciutat cultural, d'art, i per tant la festa major no hi podia faltar ni la creativitat, ni l'art, ni la cultura en aquest sentit. Estem molt contents i molt enfeinats amb això. Ara mateix hem obert des de mitjans d'agost fins a principis de gener de 2024 exposicions d'artistes locals
i que són 11 en total, vam obrir en una setmana, es van apuntar 11 i també tenim molta gent jove i ens fa molta gràcia perquè això tindrà continuïtat. I aquests dies hi ha moltes activitats, però a més, no només aquests dies de festa major, sinó durant tot l'estiu més enllà. Què podem trobar aquí? Quines propostes ofereix a la ciutat? La ciutat és una ciutat viva, culturalment molt activa i tenim totes les vessants artístiques que ens podem imaginar. Música, teatre, events, festivals. És una ciutat que no ens l'acabem a nivell de propostes artístiques. Lumlabs, festivals a la llum, tot un seguit d'activitats que no només es concentren en l'època d'estiu, sinó que les pengem durant tot l'any. I a més aquí al municipi m'imagino que també hi ha molt de talent en el sentit cultural, no? Que podem trobar molts artistes aquí. Tenim molts artistes, de fet precisament avui ens hem enviat llistats de persones i ens sortíem un Excel molt ple i molt ple de gent que ens reunim individualment i ens sorprèn també que hi ha molta gent jove que quan hem rascat una mica també ens ha sortit, no? Estem molt contents tant de la gent que sempre hi ha hagut com que sembla que hi haurà continuïtat. Quines exposicions destacaríeu, què destacaríeu per aquests dies perquè la gent pugui venir a veure? Doncs aquests dies a l'hospital, l'antic hospital, s'ha inaugurat l'exposició de Societat, que encapçala el Museu d'Història, i nosaltres ja la setmana que ve comencem amb les propostes dels artistes locals, que és aquesta campanya que trobarem cada 15 dies una exposició d'un artista, des de fotografia, pintura, modelatge, diferents propostes, i això fins a final d'any. I quins artistes seran els primers que trobarem? Qui hi trobarem? I seguidament després vindrà l'Anna Castelló. Aquest mes d'agost que volcarem amb aquests dos artistes. Al ser una ciutat que aposteu per una ciutat cultural, m'imagino que rebeu molts visitants que ja venen expressament a buscar aquest tipus de propostes aquí. Començant a fer venir gent precisament per l'art i per la cultura i a més tots ens feliciten i tots ens diuen que ens animen a continuar. Vostès m'imagino que també estaran per aquí aquests dies de la Festa Major. Quines activitats no us perdreu? Comencem demà ja de bon dematí amb una activitat al Josep Sunyer Garcer. Ja us vaig dir l'altre dia que el concurs de menjar síndries m'ha flipat, o sigui, a veure com va això. Hi ha un escape room també, els concerts, avui mateix a Diversiones, comarcal i provincialment famós. O sigui, jo no me'n penso perdre res fins que el cos aguanti. El Correfoc, el Castell de Focs, i bé, s'ha de venir a Sant Feliu, tenim una fira, unes barraques d'entitats que treballen fort per tenir gruix per durant tota la temporada i poder fer moltes més activitats. Per tant, benvinguts a Sant Feliu. Ara que parlava d'entitats, no sé si heu tingut temps ja de conèixer els pregoners o encara no? Heu tingut temps de conèixer els pregoners o encara no, sí, no? Tinc que dir que no, a aquesta hora encara. A aquesta hora dic que no. Nosaltres, ara li diré que nosaltres sí, les nostres companyes han pogut parlar amb alguns membres, no sé si amb els pregoners o amb alguns membres de... És en directe. He de dir que no conec els pregoners encara. Doncs anem a veure les nostres companyes en què han pogut parlar fa una estoneta amb el Club de Rem de Llop de Mar. Doncs ara mateix estem aquí amb els membres de l'associació El Club de Rem Llop de Mar, que seran els pregoners de la Festa Major d'aquest any. Digues, com heu rebut la notícia de ser els pregoners, Joan? Home, bàsicament amb molt d'orgull, amb molta satisfacció, perquè és la feina de molta gent, com veieu per aquí darrere, i és una feina ben feta, un treball en grup i pel grup, de manera que ens considerem no només un club de rem, sinó ens considerem que representem una sèrie de valors mentre estem remant. Suposo que sempre és un orgull rebre una notícia com aquesta per part de l'Ajuntament. Llavors, us volia preguntar, esteu nerviosos per aquesta nit? Sí, estem nerviosos perquè no val a dir que és una tasca molt important, no val a dir tampoc que ho hem de portar tot ben treballat i ho volem portar tot treballat, de la mateixa manera que remem, fent-ho bé. I sí que ens fa il·lusió que l'equip de govern actual de l'Ajuntament de Sant Feliu reconeixi aquesta tasca que estem fent al Club de Rem. Sí. I una miqueta, explica'ns com us heu preparat aquest pregó.
Bé, aquest pregó ens l'hem preparat de diverses maneres, bàsicament amb 37.457 whatsapps, crec jo. Si no compto malament, potser em descompto, però que els recordo tots. I bé, s'ha fet a trossos, una mica d'aquí, una mica d'allà, una mica de collà, i al final hem aconseguit un escrit, sí. Un escrit que suposo que d'aquí un rato el podrem veure sobre d'algun d'aquests escenaris. Llavors, teniu alguna sorpresa així preparada que ens poguéssiu anticipar? No sé, jo diria que la sorpresa sóc jo, però bàsicament perquè no sé mai el que diré, això que ho porto escrit, no? I ells que em donaran recolzament, i elles, com és natural, em donaran recolzament, doncs segur que serà un èxit d'aquells que no es poden superar. Com Barcelona 92, hi haurà Sant Feliu de Guíxols 23. Genial, doncs us esperarem amb moltes ganes. Llavors, ara respecte una miqueta a la vostra associació, si no ho tenim mal entès, fa aproximadament 3 anys que es va fundar. Llavors, quin és l'objectiu que tenim? Què és el que intenteu promoure? L'associació no es va fundar fa 3 anys. L'associació es va formar amb molta anterioritat per part del president de la Junta, que és en Joan Miret. D'aquesta mateixa Junta, l'any 20, comencen uns parlaments a l'hora de per què no gestionar un club de rem a dintre de l'associació, i efectivament així va ser. A partir dels membres de la Junta es va començar a constituir, a donar veus, a veure si es duria a terme aquesta tasca, homes i dones. Això sempre ha sigut importantíssim. Probablement en aquests moments estem a la paritat, però sempre han sigut bàsicament més dones que homes. I, en definitiva, al mes de juliol del 20 arriba el Sadolitx, que tenim aquí darrere, i comencem tots a remar. Bé, jo no en particular, jo vaig entrar més tard, l'any 22, però així ens hem anat comportant fins al dia d'avui. Llavors, sí, quan comentava això em referia al feia uns 3 anys aproximadament. Perdona? Que em referia al club de rem, que havia començat feia 3 anys aproximadament. Llavors, us volia preguntar, actualment, quants membres sou? Al voltant de 100, i en aquests moments sí que hi ha paritat. Som al voltant de 100 membres, homes i dones, com t'he dit, i distribuïts en 2 grans grups. Un grup que és el grup que competeix, que, si no, quin dia és avui? Avui és dilluns. Tampoc ho saps tu. El 31 som. 31. Doncs el dia 30 van quedar, el grup de la competició van quedar tercers de Catalunya, el grup de competició homes veterans, dones van quedar de fet terceres, però com que van amb temps compensat, que diríem, és a dir, es fa un càlcul de l'edat promig i les nostres bugadores són jovenetes i per tant van caure a la 6a posició. Però de facto, pel temps fet, són terceres. Home, suposo però que això sempre és una bona notícia de rebre i estan molt bé aquestes dues posicions. Aquest és un grup. Després hi ha el grup social, que som la base. O sigui, la base és el grup social d'on van sortint les persones que tenen més talent, que tenen més ganes, que tenen més potència, i aquests són els que van pujant amunt i els altres anem com la pinya. Saps com una pinya? Doncs igual, nosaltres som la pinya. Llavors, si vosaltres sou una pinya, ara que arriba Festa Major, també anireu a algunes activitats que fa el municipi conjuntament? Sí, per suposat. Nosaltres estem sempre presents. Nosaltres portem el nom de Sant Feliu per on sigui. I llavors, m'expliqueu una miqueta, quines activitats teniu pensat participar? Aquest any o a dintre de la Festa Major? Aquest any dintre de la Festa Major, primer de tot, i llavors l'altre, si li sembla. Bueno, encara estem per decidir perquè tenim diverses possibilitats i entre tots hem de prendre unes decisions i, esclar, vull dir, és un pèl de sorpresa decidir això, però estamos en ello, sí. I de cares al curs? De cares al curs vinent? De cares al curs ja hem fet treballs amb les escoles, tenim pensat també treballar amb poblacions, diguem, discapacitades i posar-les a dintre del vot. El vot és el llaüt. I la veritat és que la nostra tasca sempre és la mateixa, és una tasca de grup, pel grup, i el grup inclou tant població general com població no general, és a dir, discapacitada, sigui intel·lectual, sigui física. I ja per acabar, retornant una miqueta al que vindria a ser el pregó, una anticipació del que es dirà, sé que ens ha dit que és una caixa de sorpreses, sí, però respecte al pregó... Jo crec que és fantàstic, és a dir, no se n'ha fet mai cap de millor, bàsicament perquè és el primer que he fet, i suposo que serà l'últim perquè em despediran, no? Però jo suposo que sí, hi haurà un abans i un després.
Segur. Genial. Doncs ja sabeu, d'aquí una estoneta podreu veure el pregó de Sant Feliu de Guíxols aquí en aquest municipi. Com deia la nostra companya la Júlia, d'aquí res podem veure en directe aquest pregó. Parlàvem d'una àmplia programació i diversa que en aquesta festa major, i una de les activitats que havien començat més tradicional és la cursa de les pasteres, que es va celebrar ahir diumenge. Es va celebrar ahir diumenge, coses del directe. Ja veieu que hi ha molt d'ambient, que ja tenim els gegants aquí darrere. Doncs, com dèiem, es va celebrar aquesta cursa de les pasteres ahir diumenge i el nostre company Joan Parareda va poder parlar amb alguns dels organitzadors i participants. Torna la tradicional cursa de pasteres que se celebra cada any a l'inici de la Festa Major de Sant Feliu de Guíxols i que aquesta vegada arriba ja a la seva 13a edició amb més de 300 participants, una xifra rècord per a aquest esdeveniment. Així, els participants s'han trobat al sector de platja del Passeig Rius i Calvet per iniciar la sortida a través d'una embarcació casolana construïda per ells mateixos i fer un recorregut per la badia de Sant Feliu fins a l'espigó de l'Àncora. Les novetats d'aquesta edició han estat diverses i molt ben rebudes, com la botzinada de sortida que va a càrrec del Club Bàsquet Sant Feliu per reconèixer la seva gran temporada. Per altra banda, aquest any s'ha disposat d'un escenari amb música perquè a l'espera de les embarcacions que començaven a arribar i no sortien fins a les 6 de la tarda fos més lleu. A més, aquesta vegada, al jurat habitual s'hi han incorporat les reines de Carnestoltes 2023, Glorioki i Vero Vill, de la colla Quatre Gats. I a més té aquesta part de fer la teva pròpia construcció, de venir disfressada del que vols i és una activitat molt engrescadora, molt refrescant també, perquè entres a l'aigua, molt també d'aquí de Sant Feliu, molt lligada al mar i a tot el que és marítim i ens fa molta il·lusió poder participar un any més. Aquest any la 13a cursa. Nosaltres fa uns anys que la fem, abans la feia l'Atzavara, vam agafar el relleu de l'entitat i molt contentes que això vagi creixent i que la gent s'ho agafi amb ganes. La imaginació i la creativitat juguen un paper clau a l'hora de disfressar-se i dissenyar l'embarcació, que si preferiblement no du motor i es desplaça de forma manual, en aquest cas queda més artesanal. Som la colla de Sense Límits, de Carnaval, i som tots un grup d'amics que ens ho passem superbé i cada any fem la patera de Sant Feliu de Guíxols, perquè és una cosa impressionant. A banda de passar-s'ho bé, els únics requisits indispensables que es demanen, doncs, és que les embarcacions creades tinguin prou estabilitat per poder navegar i que cada pastera tingui un mínim de 4 participants. Nosaltres ens ho passem molt bé, per nosaltres és una festa i sí que com que ara ja fa anys que ho fem, és una activitat que tenim ja molt arrelada i sabem el que hem de fer. De fet, aquest any, com que ja la teníem com molt integrada, hem volgut innovar i fer-ho com més gros. I la gent que participa també ja té com molt integrat com funciona i com ha d'anar. I la colla també, per tant, amb moltes ganes. L'Ajuntament, l'Associació de Festes Ganxones i l'Associació de Colles de Carnaval Ganxones premien a la pastera que queda en primera posició a la cursa, igual que l'embarcació considerada més original, ben construïda i estable de les que es presenten a l'activitat. De totes maneres, en aquesta cursa, amb improvisades barques, està clar que la victòria sembla que importa ben poc, ja que en la particular regata el que prima és la diversió i sembla que aquesta està assegurada. És el primer any que participem? Diu que sí, diu que és el primer any que participem. I no sé quan us ha costat muntar avui la pastera. Estàs parlant d'un tema econòmic o estàs parlant... No, tema de temps. De temps. Quan hi heu dedicat? Quan fa que vam caure? 4 mesos. Sí, vam caure a l'Atlàntic fa 4 mesos i ara hem arribat al Mediterrani i ara, no sé, sí, 4 mesos. No, per Sant Joan, no vam dir-ho? Per Sant Joan. De fet, els mariners, molts d'ells disfressats, avancen lentament i s'intenten molestar entre ells per impedir que arribin a la meta com a part de la diversió del joc. Mentre des de les roques i la riba del mar, els veïns de la població costanera gaudeixen de l'hilarant espectacle. Aquesta festa major és una ocasió perfecta per presentar la ciutat a tothom, no només a veïns i veïnes, sinó també a tots els visitants. Núria Cotxarero, regidora d'Economia Local, benvinguda.
Bones. Com deia, doncs és una manera, la festa major, no? Doncs un aparador perfecte per al turisme, per atraure el turisme. Doncs sí, són dies en què l'activitat té múltiples activitats, a banda de les normals que tenim al llarg de l'estiu. La programació de Festa Major té activitats per totes les edats que poden atreure l'atenció a tot tipus de públic, i sí és cert que són dies de ple bullici a Sant Feliu per les dates en les que estem i sobretot perquè la Festa Major no deixa de ser un pol d'atracció més per venir a la nostra ciutat. Des de l'àrea de turisme s'ofereixen diverses propostes. Una d'elles, per exemple, són les visites guiades Guíxols Experience, que crec que ja porten diverses edicions i que ja han començat, no? En què consisteixen exactament? Doncs són unes visites que aquest any hem arribat a la 7ª edició, són molt especials perquè sí que són unes visites guiades que ens parlen de la història de la nostra ciutat, però ho fan en clau que qui ens ho explica són gent que ho han viscut en primera persona, són ganxons i ganxones que ens expliquen com era el turisme o com era el trenet, el carrilet, o com eren les tavernes, o diferents punts de la nostra ciutat, que no deixa de ser que expliquen part de la nostra història, però també ens expliquen anècdotes. No és una persona que algú li han explicat, sinó que ells mateixos ho van viure, i jo crec que donen un valor afegit increïble en aquestes visites que en fem tant al mes de juliol fins a finals d'agost. Per tant, durant aquests mesos d'estiu, la gent que vingui aquí podrà escollir aquesta activitat com una opció més d'aquí al municipi. Doncs sí, és una manera de conèixer el nostre patrimoni i la nostra història. Sí que és cert que és important acudir a l'oficina de turisme o trucar, perquè són unes visites que van amb cita prèvia, t'has d'apuntar, no tenen cap cost, són gratuïtes, però sí que tenen una molt bona acollida, i si no t'apuntes normalment no obtens plaça per poder-la anar a veure, però convidem a tothom que estigui interessat a venir, evidentment. És el que ja comentar, tenen bona acollida, pel que sembla, tenen molt bona acollida, per tant la gent s'ha d'afanyar si vol apuntar-se. La veritat és que sí, tenen molt bona acollida absolutament totes, i fins i tot fa un parell d'anys en vam estrenar una, que és a l'entorn del barri de Vilartà, que és aquest barri més nou que tenim a la ciutat, i el barri del Poble Nou, on la vam estrenar fa un parell d'anys, i la veritat és que s'ha unit a les altres com una més, i un espai també per conèixer la nostra ciutat. Per desestacionalitzar el turisme, per allargar la temporada, també oferiu altres propostes, si no m'equivoco, una d'elles és aquest esdeveniment, el festival d'aquí. Doncs sí, la veritat és que aquest esdeveniment surt fruit de la pandèmia. La pandèmia va ser un moment en què els nostres comerços, els nostres restaurants, els nostres bars van patir un moment molt complicat, com a tot el país, i des de l'àrea de turisme hem dit que alguna cosa, l'àrea de turisme i promoció econòmica, que alguna cosa s'havia de fer. I ens vam inventar aquest festival d'aquí, que no deixa de ser un market, com tots els que es fan arreu del nostre país, perquè n'han sorgit moltíssims, però amb una peculiaritat, que tots els que exposen o paren o qualsevol concert que hi hagi està feta per gent de Sant Feliu. És a dir, és un festival gastronòmic, perquè tenim bars i restaurants que s'instal·len als jardins Juli Garreta amb tota una sèrie d'estants, amb un espai molt atractiu que creem. Tenim botigues que també es paren, aquest market també és tot quilòmetre zero, amb gent de la ciutat, i llavors tota la programació cultural que hi afegim perquè la gent ens vingui a veure i no només hi hagi botigues i restaurants, també és de la nostra ciutat. Una manera de donar valor al quilòmetre zero i a la gent de Sant Feliu, que en aquell moment passava uns moments complicats, i que jo crec que, a més, és un market com no n'hi ha a cap altre lloc, perquè té aquest accent ganxó que no tenen els altres. Per tant, quilòmetre zero, proximitat, segurament talent també es podrà veure en aquest esdeveniment. No sé si se'n pot avançar alguna cosa, es fa al setembre, això sí. Al setembre, 22, 23 i 24, sempre fem coincidir amb el pont de la Mercè, perquè la gent de segona residència s'escapi i vingui a Sant Feliu. Va tenir molt bona acollida des del primer any. Estem treballant ara amb la programació cultural que tenim, ja hem tret les bases i ja està tota la gent que es vulgui inscriure a nivell d'establiments comercials i restaurants, ja es poden apuntar en aquests moments, i no us puc destapar res més perquè estem treballant programació, però veureu talent ganxó 100% i de molt bona qualitat. No sé si vol afegir alguna altra activitat o alguna altra proposta. Si no li... Vinga, va. Ho faig molt ràpid, un minut, o menys. Tenim el Guíxols Gaudeix, que és una campanya comercial, és una campanya que tenim una butlleta. Es tracta que la gent compri a Sant Feliu. Si compra a Sant Feliu té premi. Primer, perquè si omple 10 butlletes va comprar 10 establiments per un valor de 15 euros mínim. Li donem un val de 10 euros quan els ha omplert tots. I a més, entrem en un sorteig de 3 vals molt importants de 2.000, 1.000 i 500 euros al final de la temporada quan acabi aquesta campanya. Aquí
activitats i esdeveniments durant tot l'any. Aquests dies de Festa Major segur que la veurem en alguna activitat, per aquí també? A totes, a la majoria, de ben segur que sí. No sé si has estat amb els gegants per ara aquí una estona. He estat amb els gegants, els he estat acompanyant una molt bona estona i vaig estar veient la cursa de pasteres. Avui ballarem fins a altes hores amb Diversiones i demà seguirem aquesta cursa d'obstacles que ens ha muntat l'Associació de Festes Ganxones, Percobar, etc, moltíssimes activitats i a tots els concerts, evidentment. Doncs ben fet, gaudeix molt de la festa, moltes gràcies. Nosaltres volem veure com estan en aquest ambient aquí a la Festa Major de Sant Feliu de Guíxols, que tenim aquí darrere els gegants que han anat passant pels carrers ganxons des de les 6 de la tarda i tenim a les nostres companyes per aquí dins a veure si podem parlar amb elles i que ens expliquin una miqueta quin és l'ambient que es respira ara mateix. Bon vespre, companys. Doncs ara mateix ens trobem aquí amb la colla gegantera de Sant Feliu de Guíxols que acaba d'acabar el seu cercavila per als principals carrers ganxons d'aquesta zona. Bon dia, Jordi. Què tal? Com ha anat? Bon dia. La veritat que molt bé, molta gent, molt de públic ens ha acompanyat durant tota la jornada aquí a Sant Feliu i bé, ara hem arribat al Passeig del Mar on finalitzarem amb una ballada de gegants abans del pregó. Genial. I com es preveu? Una miqueta explica'ns com preveieu vosaltres aquesta festa major. Bé, doncs aquesta festa major pels gegants va començar el dia 28, on van participar en diversos actes que es van organitzar des de l'agrupació de la Sardana i des del centre Montclar. I avui hem continuat amb la cercavila de gegants pels carrers i places de la ciutat i demà finalitzarem les nostres actuacions anant a ofici de festa major i fent l'ofrena floral als gegants, o sigui l'església per part dels gegants. I a banda de totes aquestes activitats que vosaltres mateixos organitzeu, a quines altres teniu pensat participar durant aquesta festa major? Durant aquesta festa major, de fet, els actes que organitzem són els d'avui, la cercavila d'avui, i la resta són col·laboracions amb altres entitats d'aquí a la ciutat. Vale, genial. I creu que seria possible, mirem a veure si podem parlar amb algun gegant, a veure si ens pot explicar una miqueta. Aquí tenim un gegant. Aquí mateix, genial. I tant. Perfecte, doncs com viviu vosaltres aquest cercavila per aquests carrers de Sant Feliu? Home, doncs amb moltíssima il·lusió perquè és la nostra festa major i evidentment sempre la festa major i la nostra trobada són els dos actes que més ens motiven, no? Evidentment les trobades d'altres pobles també ens agrada anar i que ens convidin i les festes majors, però evidentment quan jugues a casa sempre hi ha un punt extra d'il·lusió i motivació. Fa molts anys que es fa aquest cercavila? Home, que jo sàpiga, des que tinc ús de raó, que la cercavila dels gegants a la festa major s'ha fet, per tant no sabria dir-te ara la data, però suposo que deu ser sobre els anys 60-70 aproximadament, vull dir que sí. Genial, així sí que veiem que no és una cosa nova d'ara, sinó que ja fa molts anys que s'ha estat duent a terme. No és res nou, és una tradició de tota la vida i de fet a gairebé totes les festes majors la cercavila dels gegants sol ser un punt àlgid o un dels punts importants d'una festa major. Genial. Doncs mirem a veure si podem trobar algú que ens expliqui una miqueta també què li sembla aquest cercavila. Hola, bones. Hola, bones. Heu seguit el cercavila? Sí. I què tal us ha semblat? Bé. Sou d'aquí Sant Feliu de Guíxols? Sí. I el seguiu cada any o només aquest any? Bueno, a vegades ho seguia dintre. Havia sigut amb l'any geganter? Sí. Ah, sí? I quin gegant? Explica'ns una miqueta, quins gegants hi havia? Portaves els gegantonets. Sí, jo soc peixet. Portaves els gegantonets petits. I com es preveu aquesta festa major? Amb ganes? Bé, moltes, sí. Sí? A quines activitats teniu pensat participar? Ui, jo a la meva edat a cap. A cap? Al bany i prou. Segur que fan activitats una miqueta per totes les edats. Jo és que no, si vols que t'he dit la veritat. No entens? No sé, ni ho he llegit. Perfecte. Doncs aquí avui, amb aquest ambient festiu, us deixem. D'aquí uns minuts s'iniciarà el pregó de Festa Major de Sant Feliu de Guíxols i a continuació hi haurà el gran gruix d'activitats. Sembla que ja hi ha ganes, així que segur que ja ho esperen amb molta il·lusió. Una altra qüestió ben característica de Sant Feliu de Guíxols és el Festival Portaferrada. I per això comptem amb nosaltres en Josep Savalls, regidor del Festival Portaferrada, i també amb l'Albert Mallol, director artístic. Benvinguts. Moltes gràcies. Ja fa dies que estem veient i escoltant concerts aquí al Portaferrada. Com està anant el festival enguany? Bé, doncs estem molt contents, està anant molt bé, amb tota l'activitat funcionant perfectament, una gran afluència de públic, que esperem batre rècords d'assistència amb el que estem veient una mica, i a més amb les noves incorporacions, ja sé que
per la paraula en Josep, que explicarà una mica les noves incorporacions que hem tingut, no? Quines són aquestes novetats? Bé, diguem-ne que acabem de viure en Ara Una aquest passat cap de setmana amb l'Idíl·lic. Ha sigut un èxit d'organització, de públic. Ha funcionat molt bé perquè era una prova de càrrega. Han sigut més de 10.000 espectadors que hem tingut en 2 nits, tardes nits, i estem molt contents de com ha anat. I quan estàvem acabant d'organitzar l'Idíl·lic ens vam trobar que tenia la mateixa promotora dificultats en organitzar l'Arts d'Estiu a Pineda i hem heretat 4 concerts que es feien a Pineda, que portem aquí a Portaferrada, que és el Carlos Rivera el dia 2, aquest proper dimecres. Després tenim Rosalén el dia 9 d'agost, Sopa de Cabra el dissabte 26 d'agost i el diumenge 27 d'agost tenim el concert ja de l'estiu per tancar, que és de Tallets amb els Amics de les Arts. Acolliu 2 festivals. Això ha vingut per quedar-se o no? O és puntual? Són circumstàncies, sí, però a veure, són diferents, perquè l'Idíl·lic és un festival que naixia aquest any. Diguem-ne que era el festival, com diu l'Albert, el més nou que es feia a Catalunya, que venien el més antic de Catalunya, no? I hem fet una fusió de festivals. I aquest sí que és un format que crec que intentarem repetir-lo l'any que ve. El tema de l'Arts d'Estiu és diferent perquè és un festival que creiem que pot tenir continuïtat a la zona Maresme, potser no en el mateix enclavament perquè per la dificultat d'estar en zona de costes, però potser en un altre municipi o un altre enclavament al mateix municipi. Aquí creiem que és un altre escenari, però el tema idíl·lic jo crec que sí que el podem incorporar igual que tenim el Salat. Exacte, més perquè és concentrat en un cap de setmana, té un perfil molt clar, tant artístic com de públic, és una peça ben construïda, per tant, pot encaixar en el Tetris del festival, cada cop obrim més portes, no? De fet, és una mica la voluntat que també tenim de que tots els estius, els gèneres que presentem al festival, des de la clàssica que ens entra aquesta setmana que ve, fins a la música urbana que teníem ahir, han de tenir cabuda en un festival que és municipal i que es gestiona amb una empresa privada, per tant hem d'equilibrar i fer sostenible tot aquest entramat i, evidentment, artísticament mantenir l'ADN i el segell que té Portaferrada. Comentava el tema de l'afluència de gent, que m'imagino que espereu superar les expectatives. M'imagino que sou ambiciosos. Quines perspectives teniu? Què és el que voleu aconseguir aquest any? Bé, una mica aquest any és al mig del 60 aniversari que ens vam inventar una cosa que crec que està prou clara també, que és el festival més antic de Catalunya, celebra els seus primers 60 anys amb 3 edicions, van començar l'any passat, aquest any de transició, per tant, ampliar estils, que ja ho hem fet, i després, evidentment, millorar el públic assistent, que crec que ho arribarem a aconseguir amb les dades que tenim avui dia. Tinguent en compte, ens queda tot un mes a darrere, no? I bé, l'objectiu és créixer sosteniblement i realment donar en els espectacles les cares diverses que té aquest públic del festival, que estiguin el més ben definides possible, amb quantitat d'activitats complementàries, com ara, per exemple, tenim a Las Vegas aquesta exposició del Celeste 50 anys, amb una mítica sala de la Costa Brava com a Las Vegas, que té 60 anys, i que que vam inaugurar aquest cap de setmana. Un festival que dona vida al municipi i econòmicament també, no? Entenc que atrau a més turistes, atrau més visitants, no? Sí, és evident que som una ciutat turística, això sol ja té capacitat d'atracció, però nosaltres hi sumem una aposta de cultura, d'art, de música, de patrimoni històric també. Tenim el monestir, que és una joia arquitectònica i patrimonial, i aquí també el que com a ciutat reivindiquem és els equipaments. Hem pogut acollir els altres festivals gràcies a tenir previst un equipament que té capacitat per grans esdeveniments, que és l'espai de concerts més gran que hi ha a Catalunya a l'aire lliure, i que això ens situa en el mapa. I no és casualitat que quan hi ha dificultats en algun altre municipi per qüestió de permisos, de tot allò que fa referència a l'accessibilitat, tot el que possibilita un gran esdeveniment amb tot el que comporta acollir tanta gent en un sol dia. I amb això, com a municipi, ens hem de sentir orgullosos perquè és una aposta de present però també de futur. Això ens dona la possibilitat de tenir aquest espai i podem començar a programar espectacles i esdeveniments a banda de Portaferrada, alguns altres festivals que ens assumi com a ciutat de cultura i de música.
Tenim aquí darrere el cartell, que m'imagino que són, veiem, els pròxims. Qui ens destacaria? Evidentment, és una programació diversa, ja per tots els gustos. Comencem el dia, com deia el regidor Josep, el dia 2 tenim aquest afegit del Carlos Rivera, aquest cantant mexicà. Al mateix temps, el festival, aquest any, per celebrar això que dèiem dels 60 anys, fa el concert aquest d'Orquestres per la Llibertat, que és amb el Manuel Josep de la Plateria, el Salvador de la Salseta i el cantant de la Patxacoma, amb una orquestra de 14 músics fent aquest repertori que tant ens ha fet ballar a Sant Feliu de tot Catalunya des de l'època de la transició. Això serà demà, i el dimecres, perdona, i evidentment tenim l'Air Wine and Fire, tenim la Niña Pastori, i llavors també és quan comencem aquesta setmana que ve, el dia 7, també amb la programació que també és molt esperada pel públic també habitual del festival de clàssica, i amb aquests espais interiors, aquest patrimoni que deia també en Josep una mica, que té Sant Feliu inclús en cases particulars que ens segueixen, com Casa Trasler, i tenim bons concerts del KDR, el millor quartet de saxofons que en aquest moment a Espanya el tenim al jardí de Casa Trasler, tenim un concert estrena amb el Carles Marigó i en Pedro González, violí i piano amb intel·ligència artificial, modernitat dins la clàssica, a l'entorn tot de la música de Bach, a l'Església Monestir, fins a la Tina Molina, que canta també a l'Església. Molts artistes, duets com Rodrigo Cuevas Bayuca, tenim el Wilco, també que ens espera, Pegatina Macaco. Si ens apartem podem anar veient la quantitat i per tota la família el Pop Petit, que està a rebentar, ja ho puc dir-ho ara, que està poques entrades queden del Pop Petit. S'ha fet un pop molt gran, el Pop Petit. Propostes per tots els gustos. No sé si a banda m'imagino que estareu a la majoria o a tots els concerts, no sé si a la Festa Major també us trobarem en algun esdeveniment. M'imagino que sí, en algun sí, eh? Aquesta gent una mica d'això segur que hi serem, i evidentment avui... No, i a més ara feia una estona que ho parlàvem, que a la Festa Major el gran atractiu que té és que veus persones que durant l'any no coincideixes amb elles i que és el punt de trobada dels ganxons i les ganxones i que hem d'aprofitar aquests dies per celebrar-ho amb la família també. Doncs gaudiu de la Festa Major. Nosaltres seguim i us portem una altra proposta, en aquest cas una exposició que ja ha anat sortint, ja n'hem anat parlant. En aquest cas és l'exposició Una societat canviant, on es pot veure l'evolució de la ciutat des del segle XIX fins als nostres temps, i també l'hem pogut visitar i parlar amb el regidor de Patrimoni, Josep Malció, que n'ha explicat més detalls. El que estem realitzant avui és la inauguració d'una exposició, però sobretot és la posada en marxa del nou model de Museu d'Història de la Ciutat. Hem centrat l'exposició en aquesta etapa en la qual la vila de Sant Feliu va esdevenir ciutat, és a dir, el canvi de segle i tot el que és la transformació de ciutat que es produeix durant el segle XX i fins al segle XXI. Una exposició que el que vol posar de relleu és, per una banda, com s'ha transformat la nostra societat i, sobretot, un element que cal destacar és que és la primera exposició en el qual es dona vida i es posa llum sobre la història que han construït les dones. Aquesta jo crec que és una de les peces importants perquè fins ara sempre ens hem basat en la imatge masculina de la nostra història i resulta que som el 50%. Doncs aquesta visió de gènere jo crec que és molt important i que això donarà també moltes possibilitats a l'hora de treballar el que és els diferents sectors que apareixen en aquesta exposició. Sí, el que és important amb l'exposició és veure que Sant Feliu de Guíxols, que era una vila marinera, en la qual, a part del tema del camp, i a la mar poca cosa més hi havia, apareix el tema del suro, la industrialització, i a partir de la industrialització, un cop passen els fets desgraciats de la Guerra Civil, entrem en una nova etapa, una etapa de molta crisi als anys 40 i 50, i en aquests mateixos 50 apareix l'altre element transformador de la nostra història, que és el turisme, i això es reflecteix en aquesta exposició. Però és que no acaba aquí. La gran transformació i la revolució urbana i social es produeix a partir de 1979 amb l'arribada de la democràcia. I això és un element que aquí només s'esmenta molt lleugerament, però que caldrà, a partir d'ara, aprofundir-ho i posar-ho a l'abast de la ciutadania. I tanquem l'exposició amb una visió de les famílies que avui conformen la nostra societat, i això ens dona una visió de que aquell Sant Feliu mariner, diguéssim, de pagès, etc., avui és
una ciutat multicultural després dels anys 60 i 70, que és quan Sant Feliu va tenir també una etapa d'avinguda de gent i de recepció de gent, que en aquest cas va ser persones que van venir de la resta de l'estat espanyol, especialment d'Andalusia. El que està clar és que el nostre museu no és un museu que ara hàgim improvisat perquè hi ha hagut unes ajudes europees, no. Aquest museu té més de 100 anys d'història i el que ara estem fent és fer una nova etapa. El museu va tenir una etapa important als anys 90, que és quan es va instal·lar després de la recuperació del monestir, i ara el que estem fent és traslladar novament el museu en aquest nou espai i donar-li aquesta, diguéssim, actualitat. Per primera vegada posem a l'abast de la ciutadania diferents tecnologies, que no es poden dir noves tecnologies, però sí que són tecnologies que fins ara a nivell de museu s'utilitzaven, diguéssim, només puntualment, i l'exposició té un bon gruix de tecnologia i un bon gruix de lligar aquesta tecnologia amb la realitat, amb els objectes, que és el que és un clàssic en un museu. El nou model de museus, com ha comentat la representant del Departament de Cultura, són museus que bàsicament el que busquen és tot el tema de cohesió social, d'accessibilitat, tots els projectes educatius a l'entorn del museu, i això és el nostre projecte. Ja dic, un projecte que, com escrivia la nostra directora fa 20 anys, necessita voluntat. Voluntat de qui? Voluntat dels governs. I en aquest cas, el govern de la ciutat, des del 2015, això ho va enfocar i, en el meu cas, anteriorment ja havíem treballat en tot el que fa referència en aquest aspecte del patrimoni cultural. La qüestió de Sant Feliu Ciutat Cultural no és un invent del 2015, és tornar a posar al davant allò que fins i tot en aquesta època que estem comentant d'aquesta exposició era així, diguéssim. La vida cultural de Sant Feliu a finals del segle XIX i a començaments del segle XX era ingent. Doncs ara el que fem nosaltres és dir, home, ho fem perquè tenim unes arrels basades en la cultura, en el coneixement, i en aquests moments el que fem és posar-ho tot en ordre i fer l'aposta perquè la transformació, no urbana, sinó la transformació econòmica i social de la ciutat es basi en la cultura. Realment fer coincidir la inauguració de l'exposició amb els primers moments de la Festa Major és una mostra de la voluntat que tenim de que la ciutat vol que es travi tot allò que genera ciutadania, que genera pertinença. Posar ara a l'abast aquests dies del nostre passat i el nostre patrimoni, coincidint amb l'activitat lúdica per excel·lència, en aquest cas d'una ciutat, que és la seva Festa Major, jo crec que és una aportació més per situar el patrimoni cultural com un element més de que les famílies, que a més en aquestes dates, tots els que tenen aquesta activitat de trobada familiar, serà un element més de compartir aquestes jornades de Festa Major, a part dels cavallitos, els balls i alguna juerga que es pugui córrer, també disfrutar del nostre patrimoni cultural amb una novetat que en aquests moments posem a les seves mans. Doncs d'aquí pocs minuts ja comença aquest pregó a càrrec del Club de Rem de Llop de Mar. De fet, ja trobem aquí a molta gent aplegada per poder-lo escoltar i per poder gaudir d'aquesta Festa Major. Quin goig que fa veure el municipi ple de gent, amb aquest ambient tan festiu. Alcalde Carles Motes, m'imagino que aquests dies són molt intensos. Per tant, com es presenta la setmana? Es presenta, jo crec que amb moltes ganes, sobretot de passar-ho bé, de disfrutar d'una Festa Major, que és la festa més gran que tenim a la ciutat, i jo crec que ja es veu amb un ambientat molt important, de molta gent que es congrega aquí al passeig i molt contents, amb moltes ganes. Sobretot perquè hem fet una programació molt diversa, a gustos de tothom, i crec que agradarà a tothom. Les ciutats vesteix de gala, però també, per tant, ve molta gent i per tant és una responsabilitat també, com a ciutat. Això com sempre, quan estàs a la banda de passar-t'ho bé no te preocupes de l'organització, però quan estem des de la banda de l'Ajuntament, la veritat és que és una responsabilitat molt gran, però tenim un molt bon equip de gent que ens acompanya i sobretot entitats que col·laboren a l'organització, que ens estan ajudant moltíssim, i això fa que la Festa Major vagi molt bé. I cada any totes les activitats s'han desenvolupat sense cap mena d'incidència, i aquest any, amb les ganes que hi ha i l'equip que tenim, crec que irà tot molt bé.
Heu comentat abans i li comento que les entitats m'imagino que són un pes, com comentava, important en una festa major perquè tot funcioni bé també. Home, mira, estem ara aquí els gegants, la colla gegantera que estan fent l'acte, que sempre ens acompanyen cada any, i la veritat molt agraït al Club de Mar, com totes les entitats que estan fent, que avui també tenen obertes les barraques, per exemple, doncs per donar servei a molta gent que s'ho passi bé i hi ha molta gent a darrere que està treballant-hi. Estan orgullós, m'imagino, d'aquest reconeixement al Club de Mar. Bueno, molt contents. És una entitat que, a més, que formen part del Llop de Mar, que, com sabeu, va ser medalla d'or de la ciutat. Vull dir, és una tasca que ells estan fent en defensa de la nàutica popular que té tot el suport de l'Ajuntament. Fa res, aquest cap de setmana que ha començat les activitats de la Festa Major, avui es dona el tret de sortida una setmana plena d'activitats i podríem dir que també fa 4 dies que ha començat aquest nou mandat. Per tant, com es presenta? Doncs el que et dic, amb molta il·lusió, amb moltes ganes, i sobretot, si me permets el símil que estem amb el Club de Mar, doncs amb moltes ganes de continuar remant per fer que aquesta sigui una ciutat millor, i a més avui tindré l'oportunitat de presentar a 2 dels nous tripulants, que tenen la responsabilitat d'organitzar la Festa Major, i el Departament de Cultura, que també té nous representants polítics, que també tindrem l'ocasió de presentar, i que afronten un mandat amb molta il·lusió, moltes ganes, per continuar treballant en aquest projecte que tenim de ciutat. Projectes imminents que suposo que ara, quan acabi l'estiu, ja es posareu en marxa, i tenint en compte una ciutat cultural on es vol apostar per l'art, la creativitat, això m'imagino que seguirà així, Seguirà així perquè és el model de ciutat que estem creant i és el punt que nosaltres volem donar d'afegit al nostre model turístic, afegir la cultura, perquè som una ciutat que té patrimoni, que té moltíssima història, com heu pogut veure en aquests vídeos que heu passat ara, i el que farem serà continuar treballant en aquest projecte per desenvolupar una ciutat on la cultura esdevingui l'eix vertebrador de tot el que passi aquí. D'aquí res, doneu ja el tret de sortida d'aquesta Festa Major. A on el trobarem aquests dies? En trobaràs arreu. Arreu. Jo ho multiplico normalment, però per Festa Major encara més. Ahir estava amb la cursa de pasteres aquí en el mar remant, que tinc un braç que no puc moure, perquè no estava acostumat a aquest exercici, però sí que me trobaràs arreu, sobretot aquesta nit en diversions, jo estaré per aquí, totes les nits de ball, no em perdo cap, vull dir que em multiplico per passar-m'ho bé, jo també. Molta feina, molta responsabilitat també, per tant, deixem gaudir d'aquesta Festa Major i nosaltres també ens preparem per veure en directe aquest pregó aquí a Sant Feliu de Guíxols. Moltes gràcies a TV Costa Brava per acompanyar-nos sempre en aquests esdeveniments importants i aprofitar que tenim les càmeres aquí per convidar a tots els que ens estiguin veient a gaudir d'una ciutat, a gaudir de Sant Feliu de Guíxols. Veniu, no us ho perdeu, que és la festa més gran que tenim a la ciutat. Doncs moltes gràcies, Carles. Nosaltres ja ens preparem perquè de seguida comença aquest pregó de la Festa Major de Sant Feliu de Guíxols, com ja hem comentat, a càrrec del Club de Rem a Llop de Mar. Us deixem amb aquestes imatges en directe d'ara mateix d'aquí de Sant Feliu de Guíxols, d'aquí del passeig, on es veu aquest ambient festiu, on teníem fa uns moments els gegants per aquí ballant, i ara sí us deixem perquè arrenca aquest pregó de Sant Feliu de Guíxols, de la Festa Major.
Vale. Molt bona tarda a tothom. Benvingudes i benvinguts a la Festa Major de Sant Feliu de Guíxols 2023. Donem en primer lloc gràcies a la Colla Gegantera, que ens ha obsequiat una tarda màgica una vegada més. Moltes gràcies a la Colla Gegantera. Gràcies també a tot el públic que esteu aquí al Passeig del Mar i gràcies també a tot el públic que ens va seguint per Televisió Costa Brava, que aquesta vegada també sabem que són molta gent que ens miren a través de televisió o a través de les xarxes socials. Avui m'acompanya, com veieu aquí, la Marta Bericat. És un honor i és un goig poder dir que per primera vegada a la història del pregó de Sant Feliu de Guíxols és inclusiu, perquè tenim una persona que està fent a la traducció amb llenguatge de signes. Benvinguda, Marta. I bé, anem ja doncs, al moment del pregó, que aquest any té un seguit d'instruccions que us hem d'explicar. Són molt i molt ràpides. Farem una petita prova abans. Només dir-vos que els pregoners d'aquest any és el Llop de Mar a través del grup de Rem. És una entitat que amb la seva relativament curta vida ja ha tingut uns quants honors i unes quantes medalles. Una de les coses xules és que han estat portada de la revista Guíxols, una portada maquíssima d'un mes de gener, si la recordeu. I també són, bàsicament, uns grans ambaixadors de la marca Sant Feliu de Guíxols. Jo crec que es mereixen un grandíssim aplaudiment. Anem a fer això que us comentava de les instruccions. Tots teniu això. Sí? Tots teniu això. Amb això el que farem és un mosaic. Per què? Doncs perquè tenim el llagut Sadolitx, que està aquí al mig, i quan us diem, tots aixecareu això, farem un mosaic, ens el posarem al cap, fem una prova, a veure... I hem de simbolitzar que és el mar de Sant Feliu de Guíxols on ells arriben amb l'embarcació.
Des d'aquí queda preciós. A veure, torneu a aixecar. Fem una mica de mala mar. Quan ho fem amb la música no cal fer mala mar, De fet, és això i prou. És a dir, la música està ja a punt, està tot preparat, les càmeres estan també preparades perquè des d'aquí es veu maquíssim. Per tant, jo només demanaria que les 12 persones que estan a punt de portar l'embarcació Sadolitx ja agafin forces, canti la música i tothom amb la cartolina preparada. Val? Moltes gràcies, ha quedat preciós. Doncs ara ja sí, és el moment de començar el pregó. Sisplau que s'acostin les autoritats municipals, junt amb en Joan Sant, que és la persona que parlarà i ens dirigirà les paraules, però abans qui encapçalarà serà l'alcalde de Sant Feliu de Guíxols, el senyor Carles Motes. Un aplaudiment, sisplau. Moltes gràcies, Pere. Molt bona tarda a tothom, molt benvinguts a la festa més important que té la ciutat, que com sabeu és la Festa Major. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui en aquest dia esplèndid d'inici d'una festa major que es preveu amb moltes ganes i amb molta il·lusió. Deixeu-me primer de tot que doni les gràcies a totes les entitats que col·laboren, per descomptat, com sempre, a la Colla Gegantera, que sempre es fa el ball i que tenim l'honor que ens acompanyin avui aquí, en aquesta tarda, i a totes les entitats que, com veieu per aquí arreu, són moltes que estan treballant perquè tota la resta intentem divertir-nos i passar-nos-ho bé. Un aplaudiment per totes les entitats de Sant Feliu que hi participen. Gràcies. I sobretot no voldria, en aquest apartat d'agraïments, no voldria deixar de dir la feina que es fa des del Departament de Cultura de l'Ajuntament, que és moltíssima, perquè ja sabeu, perquè organitzar una festa major com la que tenim, amb multitud d'activitats, que hem intentat que siguin diverses per tots els públics, per totes les edats, per tots els gustos, i estic segur que si mireu el programa trobareu alguna, més d'una, que us agradarà, i des d'aquí veig els tècnics que hi treballen cada any, i veig la Montse, la Lina, que les tinc per aquí. Un aplaudiment també pel Departament de Cultura, que hi posen moltes ganes, molta feina, i que sense ells això no podria tampoc funcionar. Però deixem que el meu agraïment principal sigui per al club que avui ens acompanya, pels pregoners d'aquesta festa major, que com sabeu és el Club de Rem, que és una secció que, com bé deia en Pere, és una secció nova dintre de l'entitat de Llop de Mar
i que, com que sabeu, és una entitat que té l'honor d'haver estat reconeguda per l'Ajuntament com la medalla d'or de la ciutat per la defensa que fan de la nàutica popular. I en aquesta defensa de la nàutica popular, que també he vist per aquí en el president, saben que tenen al costat sempre a l'Ajuntament per defensar que aquesta sigui una ciutat marinera accessible a tothom que vulgui tenir la seva barqueta i poder sortir a navegar en aquest mar nostre esplèndid. Moltes gràcies, Club de Mar, per acceptar aquest repte de ser els pregoners de la Festa Major. I avui li demanaré permís a en Pere per saltar-me una mica el protocol, que així ho faré, com tampoc ve sent gaire estrany, Pere, no sé on estàs, però ho faré, però permeteu-me aquí davant, permeteu-me que faci un símil. Ja sabeu que aquest ha estat un any electoral i amb el símil del Club de Rem doncs tornem a tenir una nova tripulació per dirigir aquesta nau important que és l'Ajuntament. I jo tinc l'honor de poder-ne ser el timoner, però ja sabeu que sense una bona tripulació, i això els nois i noies del Club de Rem ho saben, sense una bona tripulació aquesta nau no arribaria a bon port. Sí que us vull dir que tenim el compromís de treballar tots a la mateixa direcció per fer que aquesta sigui una ciutat millor que estem construint entre tots, mica en mica. En aquest apartat de nova tripulació, m'agradaria presentar-vos, per això deia que em saltava el protocol amb el permís d'en Pere, a 9 membres d'aquesta tripulació que m'acompanyen, que és la Mireia Borrego i l'Alexis Cubó, que tenen la responsabilitat d'haver organitzat aquesta festa major en un temps rècord, també, i que l'any passat s'ho veien des de la bancada de la diversió i aquest any us toca assumir la responsabilitat de l'organització. I no voldria tampoc posar-vos en un compromís, però sí que m'agradaria que poguéssiu explicar a tots els ciutadans de Sant Feliu que avui ens acompanyen com veieu aquesta nova responsabilitat des de la vessant, en aquest cas, de l'organització. Mireia, com ho veus? Uau, jo ara mateix estic superimpressionada per aquest espectacle que han fet del Club de Rem i res, des d'aquí es veu d'una altra manera. Només dir-vos que darrere hi ha molta gent treballant perquè tot això surti i que res, que volem que disfruteu molt d'aquesta festa major. Bona tarda a tothom, Sant Feliu. En el meu cas, sempre els 47 anys que tinc havia estat a l'altre costat. És diferent des d'aquest costat. Estic al·lucinant amb el talent i les ganes de divertir-se i les ganes de divertir al costat de totes les entitats de Sant Feliu. Hem tingut l'oportunitat amb la Mireia de conèixer-los a tots i estem impressionats. I a part, impressionats també de tot el treball des de l'Ajuntament de totes les àrees amb les ganes que surtin bé. Res, us desitjo una molt bona festa major a tots i endavant. Molt bé, doncs res més. Per part meva, desitjar-vos que disfruteu de tota aquesta programació que us deia, gaudiu de la festa major, que entre tots ens la mereixem, que ens ho passem tots molt bé, gaudint d'una ciutat que està preciosa i continuar disfrutant d'aquesta festa major. Moltes gràcies, Club de Rem. Passeu-vos-ho bé. Moltes gràcies. Merci. Gràcies. Bé, benvolgut senyor alcalde, benvolguda regidora, senyora Borrego, benvolgut regidor, senyor Cubó, i altres autoritats que sé que estan presents no a la sala, sinó al parterre. Bé, ganxons i ganxones, ciutadans i ciutadanes de Sant Feliu de Guíxols, forasters i forasteres, nouvinguts i nouvingudes, amigues i amics, saludats i saludades, passavolants i passavolantes. Vaja, que si segueixo així no acabo mai. I el pregó podria durar unes 3 hores quan el previst eren que fossin unes 2 horetes. Però no cal que us esvaloteu, que ja veig que no ho esteu fent. A la nostra ciutat ja fa molts anys que el tema de les diferències de sexe el tenim ben resolt. I per aquest motiu, quan compràvem a la peixateria de la Dolors i
quan duíem els fills a la llar d'infants de la Cati, vam aprendre una paraula màgica. Prenda. Prenda. Qui no ha anat a comprar a la peixateria no sap què vol dir prenda. No té res a veure amb el que un es posa per vestir-se en l'idioma de l'imperio, naturalment. Per tant, a tots vosaltres, molt bona tarda, prendes de Sant Feliu de Guíxols. Gràcies, m'ho mereixo. Una tardor de l'any 1977, un home exiliat va tornar a Catalunya i el primer que va dir va ser: ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí. Així doncs, prenent les seves paraules i el seu sentit, us diem alt i clar: ciutadans de Sant Feliu de Guíxols, ja som aquí. Som el Club de Rem Llop de Mar. Podeu continuar, que ho esteu fent molt bé. Estem molt contents. En primer lloc, volem agrair de tot cor que s'hagi pres la decisió de fer-nos pregoners de la nostra festa major. És un honor i és un orgull poder compartir amb tots vosaltres el nostre objectiu fonamental quan pugem al vot, que no és altre que anar tots en la mateixa direcció. Sigui endavant o sigui enrere, si cal, però sempre plegats alhora per fer avançar la barca fins a aconseguir que totes i tots siguem un de sol. Remem junts i en cap cas cadascú per la seva banda. Som una tripulació de 8 persones, naturalment homes i dones, més dones que homes, amb un timoner que ens assenyala com fer-ho i què fer. Som remers i remeres. Serenitat. Que no cunda el pànico. Millor dit, bugadors i bugadores. Probablement molts de vosaltres us preguntareu qui són aquests vilatans ganxons i d'altres contrades. Jo us ho explico. Vàrem néixer el juliol de l'any 2020, encara amb mascaretes pel Covid, fruit de la iniciativa de la Junta de l'Associació Llop de Mar, i una colla de socis i sòcies solidaris disposats a treballar amb il·lusió i amor per la nostra mar fins a arribar a aconseguir, fruit d'aquest treball, un llagut català, que va ser batejat, com no podria ser d'una altra manera, Sadolitx. Qui no sàpiga el que és el Sadolitx, fa tard. Fa tard. És un tros de pedra que hi ha sortint a mà dreta. Sortint a mà dreta per aquesta cosa blava que hi ha aquí davant, que és el mar. Ho dic perquè no se sap mai. Som persones amb passió per remar, faci fred o faci calor. Vàrem formar un grup que s'ha anat engrandint fins a arribar actualment a quasi 100 persones, homes i moltes dones. Van decidir portar per tot el Mediterrani, fins i tot al Cantàbric, el nom de Sant Feliu de Guíxols i el seu llagut, el Sadolitx. Això ho aconseguim amb els navegants de més talent, que són els equips de competició, que dit i fet acaben de quedar tercers de Catalunya a la tripulació, diguem, i crec que dic bé, de veterans, i la tripulació femenina per culpa de l'edat, perquè són totes massa joves, de fet eren el tercer millor temps i han passat a ser el 6è temps. Coses de l'edat. Per altra banda, remant i fent pinya, hi som els altres. Els navegants socials, els XXL, els matiners, els del capvespre, els de mitja tarda, tots fent pinya de debò. Avui, senyores i senyors, estem davant vostre, feliços per ser reconeguts i orgullosos del nostre estendard, que altre no és com el dels 3 mosqueters, tots per un i un per tots. Sempre junts i remant, com ja he dit abans, en un sol sentit, que no és altre que el millor de tots. I per tots. Vet aquí el nostre secret. Si es vol, es pot fer. I nosaltres en som la demostració. Ara bé,
El que no sabeu encara és com ho fem. D'entrada portem un pal. Un pal. 3,5 metres. Es diu rem. Per dintre d'una anella de corda que me l'he deixat a casa com a pulsera perquè em rascava que no vegis, que es diu estrop. Sería como estropear algo, en el idioma del imperio, pero le quitas la E, la A y la R y llavors queda estrop. No sé què té que veure amb l'imperio, però tampoc m'interessa gaire. I tots dos subjectes a un pal petit, que els esteu veient aquí, hi ha 4 petits que es diuen escàlam. Deu ser allò d'escàlam com si fossin de Montserrat, però bueno. 4 per banda, que ho acabo de dir, dels costats dret i esquerre, que es diuen estribor i babor. Aquí els que són de mar, doncs ho sabem. Els que són de terra, no ho saben. És el que hi ha. Tenim que tenir diferències, com és natural. De la barca, els costats eren de la barca, fins a arribar a un tope, el rem, i l'estrop. De manera que 1,5 metres està per dintre de la barca i el resto està per fora. Després pugem a la barca. Bé, aquest pujar és més aviat un ball diabòlic en tots els sentits, per asseure'ns finalment una espècie de banc on els peus s'apoyen per davant i el cul per darrere. S'anomena la bancada fixa. Per això quedem ben encaixats. Per cert, amb el cul a l'aire i no sobre una cadireta, precisament. I sempre mirant què fan les marques, que són els 2 prendes de popa, que marquen el ritme de posar i treure el rem de l'aigua, clar. I sempre heu de... Callo. Ja deia jo que no me'n passava una. M'he saltat una plana. Amb les presses, amb la il·lusió. Ara no me sale esto del dedo mojado. Ara sí. Prepareu-se que encara no he acabat. Barca cap a l'aigua i comença el desgavell. Un costat mou el rem enrere, siar, i l'altre endavant, remar, fins a aconseguir posar la barca en posició i ara ve lo bo. Ara sí, comencem a remar, tots alhora, posant el rem dins, que no és posar la pota, a l'aigua, clar. Entrant des de darrere i sortint el més tard possible per davant de l'aigua, clar. Totes i tots ben estirats, fent força, sense sortir de l'aigua, clar. I tot plegat al ritme que ens indica el timoner. Iep! Que els treus massa a l'hora de l'aigua, clar. El treus es refereix al rem. Estira't més enrere de cames, després d'esquena, perquè si no, no entrem bé el rem. A l'aigua, clar. Si ho penseu bé, això recorda un altre tipus de moviments. Entrar, sortir, per anar avançant en un sol sentit i tots alhora per aconseguir la fita final. Però són 8 i no 2. No sé si se m'entén. Per si no fos poc, hem de girar, fer bordos, no bordes. I per aconseguir-ho, bon cop de timó, uns i unes altres han de clavar el rem a l'aigua, clar. I els altres rema que et rema fins a aconseguir que tots tornem a anar endavant, però en sentit contrari. Ara sí, ara arribo al final. I s'ho creuen, que arribo al final. Això ha sigut el començament. Ara és el calentament. Ara comença el discurs de veritat. Senyor alcalde, vagi agafant la cadira, que quedarà distret. Sempre mirant què fan les marques que són els 2 prendes de popa. Això ja ho he dit, us ho torno a dir, però si no, no ho heu pillat. Que marquen el ritme de posar i treure el rem de l'aigua, clar, l'aigua sempre, I sempre heu de mirar al mig de l'aigua. No! Al mig de la barca, a on si no s'ha de mirar per anar a l'hora. Ja m'agradaria saber què us recorda això de remar, sobretot si no vas a l'hora. I no és bonic, això. I no és maco, oi? Ganxones i ganxons, romagueres i romaguers, prendes, feu-vos vostra la festa major, gaudiu-la amb els vostres fills, amics, coneguts i saludats. Són uns dies en els que totes les persones anem amb un objectiu comú.
a passar-nos-ho bé, amb il·lusió i sense aldarulls. Per tant, que comenci la festa. Visca la festa major de Sant Feliu de Guíxols. Ara aplaudiu. Vale. No mano ni a casa, us imagineu aquí. Visca els pregoners del Club de Rem. Visca l'equip de govern d'aquesta ciutat que ha tingut el bon sentit d'escollir el grup de Rem o el Club de Rem com a senyal del seu manera de fer, pensar i establir aquest nou govern que tenen durant 4 anys. Per tant, visca l'equip de govern i al capdavant el senyor Motes. Més que necessitem pasta. Més. I visca totes les prendes que aquest vespre ens acompanyen en aquest acte tan entranyable. Senyores i senyors, nens i nenes, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Molt agraït. Joan, això no havia passat mai, Joan. No. En un pregó no havia passat mai. Això és que haurem d'augmentar la subvenció al Club de Rem, oi? Sí. Hi havia algun motiu, sí o no? Que sí, és aquest, Pere, què ens tens preparat per acabar l'acte? Doncs per acabar l'acte només es pot fer d'una manera, que és amb l'himne oficial de Sant Feliu de Guíxols, que sabeu que des de fa 13 anys és la sardana Juny del compositor Juli Garreta. Com que és un himne, hauríem d'estar drets. Escoltem, doncs, l'himne Juny de Sant Feliu de Guíxols, la sardana Juny, i amb això sí, ja queda inaugurada la Festa Major 2023.